Venga, Rafalet, ànimos, I si perds, fet escoja, digues que t'ha romput el marisco. Però, tio Toni... No protestis! I quan anem un bon mallorquí, a jugar! Tirarari, tirarari, peu, peu. Perdón, señorita. Pues, ¿o ha venido Rafael Acarrá? Tio Toni, em fa mal el peu. Crec que m'he romput les fibres, Venga, Rafalet, no facis comèdia! Au, dice que se ha fibrado las tranchas. Venga, entabanat, que mos juguem els quartos? Però, tio, només som en el primer partit, Si jo quan dic quartos, vull dir quartos, que estàs entabanat. Es prohibido hablar con tenista. No, si jo entabanat, se lo digo al árbitro Rafaela. Perdona, és que Rafael, venga, que estàs entabanat, dale, sabes? Que t'han de xic, que pareixes una mosca vironera, Rafaela. Los isquios! Los isquios! ¡Oh, se ha roto los isquios! Tendrá que retirarse. No, tranquil·la, los isquios són un conjunto de salsa de manacor. Venga, no siguin nenas, salsa. Vaig tu, era! Perdón. Nen, què passa aquí? Au, ara pot plorar. Ara, no, no, nen, veniu vosaltres. Què passa? Entrenar no és fàcil, Baixeu vosaltres, nen. No, Rafael, defensa el tio. Rafael, defensa el tio, un bon match, aquest. Ai, que corre.